Hola, garnatxeres! Soc la Sheila d'Herència Altés i és un plaer per a mi estar avui brindant juntes. A Herència Altés som l'empremta del passat, però amb la mirada cap al demà. Som cultura, som terroir, som paisatge, innovació i també història. Cultivem la vinya al celler de manera ecològica i sempre respectant els cicles naturals de la nostra terra. Treballem sobretot per aconseguir la recuperació de la fauna i flora autòctons de la Terra Alta, perquè considerem que són les guardianes i les protectores del nostre paisatge, així com també les vinyes velles i el vi que en resulta d'elles. Així que estem en un projecte mediambiental molt xulo, la veritat, per a poder continuar fent vida d'aquí 50 anys a la nostra terra i poder promoure així la nostra cultura arreu de totes les cases. A casa, al celler, la nostra filosofia sempre és de la mínima intervenció. Intentem sempre, igual que en la vinya, mantenir l'essència de cada una de les varietats i del fruit i intentar que aquest s'expressa dins de la nostra copa. Per això intentem també treballar molt en materials que no influïsquen o que no maquillen l'essència d'aquestes varietats. N'és un exemple el vi que portem avui, lo Benufet. Un vi 100% garnatxa blanca de vinyes velles d'entre 30 i 90 anys, plantades a l'altiplà que rep d'aquest nom, lo Benufet, a l'altiplà de Batea. Està més o menys a uns 450 metres d'alçada, on hi toquen moltíssim els vents. Un fet molt important per a conservar la frescura natural d'aquest vi. Collim el raïm tot a mà, ho fiquem en caixetes petites de 18 quilos. A vegada arriba al celler, ho passem per la càmera de fred i després d'un parell de dies a 5 graus ho passem per la taula de selecció per poder acabar triant els millors grans de raïm. Després d'això premsem el raïm sencer i només el mos flor és el que utilitzem per acabar fent este vi. Este mos flor se'n va directe a les tines de formigó, on fa la fermentació espontània en llevat autòcton, i després d'esta fermentació hi ha una posterior criança d'uns 9 mesos aproximadament per a donar-li més volum en boca. Estem davant llavors d'un vi molt fresc, untuós, molt mineral, gastronòmic i per a nosaltres el més important, que sigui representatiu de la nostra terra. Així que us animo a tots a vindre a visitar el celler d'Herència Altés, conèixer de primera mà la nostra filosofia i el nostre projecte i enamorar-vos del nostre paisatge, de les muntanyes de la serralada dels ports de Tortosa i Beseit, de l'assentament ibèric que tenim al Coll del Moro o de les serralades de Pàndols i Cavalls, que al final són la part de la nostra història més recent, la batalla de l'Ebre. Així que salut i veniu a despertar amb la natura amb nosaltres.